Quant temps fa que investigo en el llevat? Doncs uns 20 anys. Va començar a investigar uns dels anys 80 i va començar amb el llevat als anys 90. Va començar, el tesina va fer drosòfila, he treballat en rates, he treballat en cels en cultiu, una bona temporada de llevat i ara estic fent peixos, per exemple. Bé, en principi és un microorganisme que era molt bo de treballar, era en principi molt barat, molt fàcil. Això és interessant aquí perquè no teníem molt de medis. I més endavant m'he donat compte que no només és això, sinó que a més s'assembla molt a mamífers o vertebrats en general als animals. És a dir, és més semblant del que apareixeria a primer punt de vista. Quan se va descobrir, quan se va seqüenciar el genoma del llevat, que és el primer organisme seqüenciat, la primera sorpresa és que això, el que he dit abans, s'assemblava moltíssim a gens que es coneixien de vertebrats i d'animals en general. Llavors això va ser una gran sorpresa perquè molts mecanismes que es trobaven al llevat també se podien aplicar a certs, diguem, mamífers, a humans. Llavors això s'ha vist, també hi ha un motiu evolutiu, però en principi va ser una sorpresa inesperada. En principi no se creia això, però és el que ha sortit, l'evolució és així.